Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. Aquesta setmana sí que ha estat ja un veritable bany de primavera, doncs amb una forta davallada de la pressió atmosfèrica hem tingut un canvi de temps que ha normalitzat les temperatures. Així que aquestes temperatures màximes han baixat dels 24 fins als 17 graus i les mínimes han oscil·lat entre els 4 i els 9 graus, fredes a primera hora del matí. Hem tingut núvols intermitents tota la setmana, però amb algunes pinzellades de sol intens i algunes precipitacions que en 3 episodis diferents s'han deixat fins a 11 litres per metre quadrat. I aquesta setmana continuarem amb aquest temps una mica inestable, típic de primavera consolidada, amb núvols que deixaran el cel molt tapat estones, tindrem poques ullades de sol. I també podem tenir pluja, sobretot serien episodis de tarda i que en algun moment podrien ser intensos, arribant a caure calamarsa. Dissabte, doncs, serà un dia ennuvolat, amb núvols que aniran guanyant força a mesura que avanci la jornada. Podem tenir algunes precipitacions importants durant la tarda. Les màximes seran de 18 graus i les mínimes es quedaran al voltant dels 10 graus. Diumenge serà una jornada molt similar, amb el mateix rang de temperatures. Potser aniran un grau amunt, tant les màximes com les mínimes, i podem tenir de nou precipitacions i ruixats irregulars. La mar estarà una mica alterada, amb onades que podran arribar a la platja amb una alçada de 125 centímetres. La temperatura de l'aigua serà d'uns 17 graus. El vent dominant serà de nord-est i es notarà sobretot a la costa, amb cops màxims de fins a 30 km per hora. A l'interior serà més de sud-oest. Durant la setmana vinent es mantindria aquest temps primaveral, les temperatures que pujarien algun dia fins als 24 graus, però sense fer la calor que vam notar uns quants dies enrere. Les mínimes estaran al voltant dels 10-11 graus, tindrem domini dels núvols, amb pluges encara al dilluns. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Jordi Pla de la platja Gran de Tossa, un instant sota el sol. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.